El projecte d'arranjament de la Diagonal Fiveller es completa aquest mes amb la instal·lació d'una càmera que controlarà els vehicles que accedeixin a la zona restringida. Des de la plaça Marc Viader, Diagonal amunt fins a la plaça Ensem Clavé, només hi podran passar vehicles autoritzats, entre els quals hi ha els de la policia, els de serveis d'emergències i sanitaris, serveis municipals i els dels veïns de la zona. A més, en determinades hores, també hi podran accedir els vehicles de càrrega i descàrrega dels comerços. La resta de vehicles no hi podran accedir en cap moment. La utilització de tanques o pilones per a regular-ho es va desestimar i al seu lloc s'ha instal·lat una càmera que fotografiarà els vehicles no autoritzats que hi accedeixin. Hem escollit aquest sistema perquè és el més còmode pels veïns i a la vegada la persona que volgués fer una infracció, evidentment, s'ho pensarà dos vegades perquè sap que la seva infracció en restarà constància. No és simplement una vigilància per saber si un agent de la policia et pot veure o no infringint, sinó que realment això quedarà registrat. La càmera disposa d'una base de dades amb la relació dels vehicles autoritzats i només fotografiarà, per tant, els que no ho siguin. L'objectiu era, bàsicament, aconseguir que sigui realment una zona de prioritat invertida i d'una zona d'illa de vianants, no? I a la vegada que els veïns que viuen a la zona no tinguin incomoditats molt greus per poder accedir a les seves vivendes. No? Tot el procés s'ha fet en paral·lel a converses amb els veïns i el projecte sencer, incloent la reurbanització de la Diagonal, s'ha finançat amb una subvenció de la Diputació de Barcelona.